la química. Havia de fer un vídeo sobre la química, que era el que més em costava veure. Així que un dia em vaig posar a fer voltes pel jardí buscant la química. I finalment la vaig trobar. Aquí. I la vaig trobar perquè em vaig preguntar: com és que durant l'hivern no fem res a la piscina i a l'estiu està suficientment neta com per banyar-nos-hi? Així que avui us explicaré la química darrere de les piscines. Però primer de tot hem d'entendre el problema i la química intenta solucionar. Si nosaltres deixem la piscina sense cuidar durant un llarg període de temps, acabem tenint vida marina, algues, que li donen a la piscina aquell to verdós que nosaltres associem amb que està bruta. El que fem nosaltres per passar la piscina de color verd a neta una altra vegada és tirar-hi clor, que el que fa és eliminar aquesta vida marina i torna l'aigua al seu color normal. Podem afegir clor a les piscines de dues maneres diferents i dependrà del tipus de piscina que tenim. Podem tenir una piscina d'aigua dolça o podem tenir una piscina d'aigua salada. Aleshores, afegirem el clor amb una mica de química. Per generar el clor a la piscina d'aigua salada utilitzarem aquests tres elements essencials. El primer de tot és el generador. Aquest està connectat a una extensió de la canonada per on circula aigua. El segon element que s'utilitza és àcid, en aquest cas àcid sulfúric del 50%. I per acabar, el tercer element és un 2 en 1, un pHímetre amb una bomba que pot xuclar àcid de la garrafa i injectar-lo a la canonada. Ara que ja sabem tots els elements que s'utilitzen i quin problema hem de solucionar, podem començar a entendre el que passa. Per salar les piscines d'aigua salada s'utilitza sal comuna, també anomenada clorur de sodi. Per tant, ja tenim un lloc d'on treure el clor. Com ja sabem, al tirar la sal a l'aigua es dissol en els seus ions. Per tant, tenim el ió sodi i el ió clor a l'aigua. Ara que tenim el clor separat de la sal, només ens falta passar del ió clor al clor metàl·lic. Per obtenir aquest clor metàl·lic utilitzarem l'electròlisi de la sal. I per fer l'electròlisi necessitem dues coses essencials: els reactius i un corrent continu. A les cases el corrent ens arriba en alterna, per tant, si recordem el que hem vist al soterrani, tenim el generador que ens transforma corrent altern en corrent continu. I aquest generador estava connectat a l'extensió de la canonada. Aquesta extensió agafa corrent continu del generador i té l'ànode i el càtode de l'electròlisi de la sal. Com a totes les electròlisis, en aquesta trobem una reducció i una oxidació. I és a l'oxidació en què passem del clor en forma iònica al clor en forma metàl·lica. I com que tenim una oxidació, ens fa falta una reducció. Com que al sodi li costa molt més reduir-se que a l'aigua, el que passarà serà que no es reduirà el sodi, sinó que es reduirà l'aigua.